Blai, la teva família també és una de les de Sant Sadurní, que amb aquest espai on estem, l'Ateneu, hi ha molta vida per explicar, moltes històries per explicar. Segurament la memòria a vegades no ajuda, però diríem que és un espai que per tu, diríem, t'hi has passat moltes hores, molts dies, molts anys de la teva vida, voltant per aquí. Pues sí, jo tenia 8 anys, si no m'equivoco, quan els meus pares van agafar el relleu del bar de l'Ateneu i van començar a fer el que després va ser... Això va ser el bar de l'Ateneu va ser l'embrió del que després va acabar sent Cal Blai, no? I evidentment doncs, amb 8 anys i jugant a hoquei com ja jugava, perquè jo vaig néixer aquí davant, vull dir que realment no només va ser pel tema de que els pares vinguessin aquí a agafar el bar, sinó perquè també, com dic, ja era del barri i de davant de l'Ateneu i per tant sempre estàvem jugant aquí fora a la pista dissabtes, diumenges, a les mitja parts dels cines i evidentment doncs, durant l'època que ells van estar aquí al bar vaig créixer també i vaig viure tot també el moviment del hoquei, que va ser uns anys també molt macos dins el Noia en aquella època. Hi havia un bon equip, es va generar un ambient molt maco i la veritat és que els meus records des de sempre passen per l'Ateneu i pel hoquei, és evident. A nivell dels teus germans, el Santi, tu, el Jordi, a casa, ja des de ben aviat, es respirava hoquei, no? Sí. El fet, ja et dic, no només perquè els pares estaven al bar, sinó perquè ja havíem començat tots a jugar a hoquei, sobretot jo i el Santi, que som els més grans, diguéssim, perquè ens portem 8 anys, jo em porto 8 anys amb el Jordi, sí, va fer que ja estiguéssim sempre relacionats amb, diguéssim, la pràctica esportiva que fèiem de les que ara en diuen extraescolars, sí. Nosaltres era hoquei. I era hoquei no només amb els entrenadors, sinó, com et deia, en tot moment. Aquí s'organitzaven campionats a l'estiu entre nosaltres, entre la canalla, ens posàvem noms d'equips, jugàvem amb pilotes de tennis, perquè molts cops no ens posàvem ni els petits. Ja. Jugàvem aquí, ja et dic, aprofitàvem aquí al cine hi havia doble sessió. La primera pel·lícula normalment o era una reposició o no era tan bona, i la segona sempre era la pel·li bona. La primera, que encara era, si podia veure a l'hivern i hi havia una mica de llum encara fins a les 5 de la tarda, aprofitàvem per jugar i després tots suats cap a veure el cine, no? Per tant, sí, com tu dius, tots els meus germans i jo vam estar sempre esportivament practicant l'hoquei, no? En aquest sentit. I la diferència entre ells i jo és que ells eren els bons i jo no. I llavors jo no vaig acabar de triomfar, per dir-ho d'alguna manera, i em vaig dedicar a entrenar, que era més fàcil. Abans d'això, Blai, recordaves, clar, sou una família del barri, és a dir, això era com la plaça una mica per a molts nens, no? L'espai de joc després de l'escola, els caps de setmana, i també era, més enllà dels entrenaments o dels partits, no? Era hoquei més enllà d'això, no? De les hores de partit d'entrenament. Totalment. Aquí jugàvem a moltes altres coses. Jugàvem a cuita amagar, jugàvem a fer barraques aquí darrere a l'hora de l'Arturo, que són aquestes casetes que hi ha aquí baix del Sàbat. Hi havia el camp de futbol, que evidentment encara hi havia els lleons posats, i jugàvem a amagar-nos per allà o a jugar a futbol, que també era un descampat, més un camp de patates que un camp de futbol, i sí, com tu dius, un punt de trobada també de la gent més jove, amb els estius, amb tornejos de futbol sala també aquí fora. O sigui que l'Ateneu, evidentment, i per nosaltres també molt més que el hoquei. Vosaltres jugant, clar, els pares per aquí, després amb el restaurant, però el pare també, diríem, molt vinculat a l'entitat, a l'Ateneu, el que dèiem que respirava hoquei també molt d'Ateneu, no? Sí. Bueno, de fet, el primer, diguéssim, el pare va ser delegat també del primer equip uns anys. Nosaltres érem molt petits i després també ell va acabar sent president. Correcte. O sigui que, bueno, sí, tota la família hem estat lligada a l'Ateneu i al Noia.
ja sé que han passat molts anys, però abans ho apuntaves. Vosaltres comenceu jugant a hoquei, és el club del poble, no? Nostre, de Sant Sadurní, però sí que us trobeu en aquesta edat d'adolescència, no? Que a poc aneu avançant en les categories del Noia, que es viu una època doncs, molt brillant, molt daurada, sobretot des de mitjans dels 80 fins al final d'aquella dècada, que el Noia dona, no sé si 1 o 2 o 3 passos o esglaons cap amunt i que s'acaba convertint una mica en el gran referent d'aquells anys del moment, no? En hoquei. Sí, la veritat és que per una sèrie de circumstàncies també que van fer que el hoquei es mogués força del que havia sigut fins aleshores. El Barça sempre fitxava els millors jugadors, havia tingut un equip molt estable durant molts anys que ho estava guanyant tot, hi van haver començat canvis, els resultats segurament no van ser el que s'esperaven i a partir d'aquí esperaven que tot seria molt més fàcil del que va arribar sent, i el Noia va tenir l'oportunitat de fitxar jugadors que havien jugat amb el Barça, primeres estrelles mundials, i la veritat és que aquí es va acabar formant un equip que, com tothom sap, va acabar guanyant Lliga, Recopa, Copa d'Europa, amb Supercopa, crec, si no m'equivoco, i clar, van ser uns anys aquí d'una efervescència al poble brutal, no? Juntament aquells anys, també just abans d'arribar, si no m'equivoco, amb aquests primers anys dels anys 80, també hi van haver molt bons èxits amb el que és la base. El juvenil del Joan Canals, crec, si no m'equivoco, o els júniors, crec que era juvenil llavors, en aquella època també va ser campió d'Espanya, l'equip que entrenava el Quico, amb el Terrí, del Tombes, etc., també van quedar campions d'Espanya, i també l'equip que jo jugava, que també vam quedar campions d'Espanya. També hi havia el Borrell, el Vicenç Climent, el Jacint Carafí, amb jo de porter, i també hi havia el Batlles, 2 Batlles hi havien, i que ens entrenava el Pepito de Piera, no? I d'alguna manera, crec que van ser uns anys van ser una mica abans dels èxits del primer equip, sí, però d'alguna manera era com feia presagiar ja que alguna cosa podia passar, no? I finalment el primer equip va acabar assolint els èxits que vol tot club, no només de la base, sinó de guanyar la Lliga i la Copa d'Europa, que en aquell moment era increïblement més difícil de guanyar-ho que ara. Sí. Clar, diríem, són uns anys en què el pressupost, els recursos permetien portar a Sant Sadurní jugadors ja contrastadíssims. Parlaves tu ara d'aquestes categories inferiors que anàveu tenint èxits, per tant, hi havia bons jugadors, hi havia també bona formació. No sé com recordes, si recordes una mica aquesta sensació amb aquelles edats teva i de companys que potser tenien aspiracions d'arribar al primer equip, fins i tot el teu germà, no? Amb el nivell que tenia, de que arribar a aquell primer equip de llavors era una mica complicat perquè les places estaven una mica com ocupades, no? Sí, jo suposo... Sí, és cert, les places estaven ocupades i és evident que segurament era difícil. Però tampoc hi havia la consciència que es té ara de petit, de ja vull arribar aquí, de tenir uns somnis molt clars, i a tothom li agrada jugar amb l'equip de casa teva, no? Amb el que portes al cor, el que sempre has estat aficionat, però la sensació jo crec que no la teníem tant en aquest sentit. Les coses anaven fluint, no hi havia les expectatives que es creen ara amb l'esport de base. Abans les expectatives de base, entre la pressió dels pares, entre la pressió dels clubs, entre la pressió de la societat, tothom ha de guanyar, tothom ha de ser el primer, i el primer només ho pot ser un. I per tant, aquestes expectatives, molts cops per mi, estan molt mal enteses. De fet, aquí hi va haver, jo vaig participar també, jo vaig començar la meva etapa d'entrenador aquí al Noia, però per una sèrie de circumstàncies vaig després marxar i em vaig anar als Hermanos. Els Hermanos vaig agafar un equip que ja havia tingut èxits,
amb el Jordi Roca i amb el Vicenç Climent d'entrenador, doncs, però vaig agafar l'equip que després doncs, va ser la base de l'equip que, quan el Noia va baixar, doncs, va acabar fent pujar aquest equip un altre cop a Divisió d'Honor, i que després ha sigut la base d'aquest equip durant molts anys. I, per tant, doncs, l'equip del Pere Vàries, el Brix, l'Urpí en aquell moment, el Sergi Rodríguez i tota una sèrie de jugadors que tenien aquest equip, va ser quan vam fer un salt de quedar-nos, nosaltres érem juvenils de segon any al Sant Josep, i vaig plantejar la possibilitat de saltar ja aquí al Noia, saltar a júniors. O sigui, no quedar-nos en una categoria que teníem opcions de guanyar el Campionat d'Espanya, però que el que volíem era precisament, potser amb una consciència ja una mica diferent, fer que aquests jugadors doncs, arribessin a dalt el més aviat possible, perquè... Ja pujar una mica el nivell d'exigència. Exacte. I, per tant, doncs, en aquest sentit, doncs, sí, en aquell moment, potser aquesta consciència que comentàvem abans que no hi era, potser quan nosaltres érem més joves, sí que ja es començava a donar aquí, i en el fons, doncs, bueno, aquesta pedrera que sempre hem tingut aquí amb el Noia, juntament també amb el suport, evidentment, de l'Escola Sant Josep, que també fan una molt bona feina, doncs ha fet que el Noia durant molts anys hagi pogut treure els millors jugadors del món hagin sortit d'aquí. De fet, jo crec, si no m'equivoco, em vaig fer debutar uns quants que han acabat sent internacionals, que han acabat sent importants dins del món de l'hoquei, i és una cosa que és una feina que hem fet entre tots. Abans deies mig en broma, mig seriosament, els bons eren els meus germans. Tu què recordes una mica de la teva etapa com a jugador i com una mica va naixent aquest desig d'iniciar una nova etapa com a entrenador? Bueno, la meva època com a jugador fa molts anys i sí que era d'absoluta il·lusió, és evident, i et dic sobretot perquè al començament, sense masses pretensions, i també després de guanyar el Campionat d'Espanya, doncs, vulguis que no, et sents orgullós i tens ganes de seguir endavant. El que passa que també veus que hi ha entrenadors que no confien en tu, no perquè no vulguin confiar en tu, sinó perquè, evidentment, hi havia gent de davant que era millor. També el mercat del hoquei no és com ara, que es mou molta d'allò i tal. Abans aquí no podies fer gaires coses, la veritat. Vull dir, sí que podies anar a un altre equip a jugar, que molts jugadors d'aquí han acabat. També hi havia el tema personal, jo ajudava molt aquí a casa, tampoc era una cosa que jo tenia absoluta llibertat perquè els meus pares m'acompanyessin a jugar a segons quins llocs, i per tant, doncs, d'alguna manera, amb la meva etapa com a jugador es va acabar relativament ràpid. Tenia 19 o 20 anys, jo ja vaig deixar de jugar, diguéssim, de forma pensant que podia fer alguna cosa. I sense donar-me en compte, el típic que suposo encara deu passar ara, doncs que hi ha molts nanos, o sigui, que falta gent per entrenar i tal, em van proposar agafar un equip de prebenjamins i vaig agafar un equip de prebenjamins, i així ens va començar la meva d'allòs com a entrenador. Sense donar-me en compte vam anar fent feina, fins que, ja et dic, per una sèrie de circumstàncies, amb la junta que hi havia en aquell moment, doncs vaig sortir del Noia, em vaig anar a Sant Josep a l'escola, vam tenir l'oportunitat de tornar aquí doncs, amb els juvenils, i després d'això va ser quan ja el Noia va baixar de categoria. Va venir... Clar, al baixar el Noia de categoria, tot el que era la meva base d'aquell equip júnior que estàvem formant, que ja portàvem 2 o 3 anys amb júniors, tot i que tots eren júniors, perquè encara cap tenia edat... Sí, eren molt joves. Edat de sènior. Va ser el que, quan es va baixar, no hi havia diners, no hi havia d'allò i tal, es va agafar aquest equip i es va posar allà. Va venir l'entrenador, de Reus, ara no em surt el nom. Sí, és igual. Va venir un entrenador de Reus i a mi em van posar de segon entrenador, evidentment perquè et coneixia molt els jugadors. Va ser una experiència una mica estranya, no va acabar massa bé. Jo vaig dimitir el mes de desembre perquè els jugadors em miraven més a mi que amb l'altre entrenador i no tenia massa sentit que jo seguís allà. Les coses van anar bé, van pujar, i jo aquell any vaig sortir del Noia i vaig tenir la sort que, gràcies a aquell canvi de plantejament que vam fer quan estàvem al Sant Josep, de saltar aquell equip
que tenia opcions de guanyar un campionat d'Espanya en categories inferiors, saltar ja a unes categories superiors per intentar formar els jugadors pel futur i no per guanyar títols en categories inferiors. Em vaig tenir una oferta de l'Igualada, me'n vaig anar de segon entrenador d'Igualada i aquell any doncs, vam tenir la sort que vam guanyar la Copa d'Europa i l'any següent jo ja vaig rebre, tenia 29 anys, vaig rebre ja la meva primera oferta de primer entrenador i vaig pitjar pel Flix l'any següent. Has fet referència una mica a aquesta etapa al Sant Josep i aquesta promoció. Més enllà de les experiències a la màxima categoria, és de les coses que segurament més recordes amb orgull o de sentir-te satisfet d'aquella etapa, d'una mica de la contribució que vas fer amb molts jugadors que després estarien aquí i van aconseguir moltes coses? Sí, la veritat és que sí, home, clar que et sents orgullós de fer el que vam fer. Si t'haig de ser sincer, per això tampoc ho recordo com una cosa super... O sigui, eren els sentiments que jo sentia de dir vale, jo prefereixo que sempre he intentat mirar una miqueta més enllà que a curt termini i vaig parlar amb els jugadors. L'avantatge que teníem al Sant Josep era que teníem molta llibertat, allò no era un club. Ja. Els equips anaven quasi bé sols, o sigui, tothom s'organitzava com podíem. I jo vaig agafar els delegats, els jugadors, recordo que no hi havia ni els pares, i els hi vaig proposar això. Tothom es va quedar com una miqueta en xoc de dir, ostres, aquests tios, o sigui, estem renunciant a un possible campionat d'Espanya. En aquella època, els que guanyaven un campionat d'Espanya, l'any següent potser no, perquè llavors saltaven normalment de categoria, com que són 2 anys, aquestes èpoques la diferència entre edats d'un any encara es nota molt, quan ja ets una mica més gran això evidentment no es nota tant, però el primer any no tenim opcions, el segon any tornàvem a recuperar el favoritisme de ser un equip dels que aspirava a guanyar, no? I en aquest sentit, el renunciar a això, i també hi ha una categoria juvenil que ja són una mica grans els jugadors, doncs em vaig remoure una sèrie de consciències i això va fer que aquests jugadors, per sort, juntament amb els pares, que després els hi vam explicar amb els pares, ens van dir tots que sí. I cosa que és molt poc habitual, perquè els pares el que volen és guanyar i no volen deixar desaprofitar d'aquesta oportunitat de poder aixecar un títol, no? De poder tornar a ser campions d'Espanya en una altra categoria, no? Però tots van dir que sí i fet és que el temps ens va donar la raó i en aquest sentit, si mires, jo crec que van fer molt i no només dins el que és el Noia i el Sant Josep, sinó que dins el món del hoquei això es va parlar molt. Fins i tot a vegades els equips s'apuntaven a la Lliga A o la Lliga B en funció també de les possibilitats que tenien. Si podien quedar dels primers per seguir passant fases i seguir jugant, doncs a vegades ho feien. I el fet de nosaltres marxar d'aquella categoria, doncs hi va haver gent que va moure fitxes amb aquest d'allòs. Sí, content de la feina que vam fer i sobretot després de la que vam continuar doncs aquells 2 o 3 anys aquí, ja no recordo si van ser 2 o 3 abans de que el Noia baixés, doncs aquí amb els júniors, el primer any ens fotien unes palisses importants, perquè evidentment amb júniors la diferència, si les categories són de 3 anys, si a més nosaltres veníem d'una categoria encara inferior, doncs ens trobàvem quasi amb equips de 3 anys de diferència ens trobàvem. I com deia, aquella edat es nota molt. Clar, un jugador encara en construcció a nivell del cos. Del cos, exacte, però vam agafar molta experiència i de fet molts d'aquests jugadors els va acabar amb el Barça, nosaltres aquí amb el Pere Vàries, amb el Brix, vull dir que també hi havia, en aquell equip ja hi havia també el Bargalló, el Calduc, perquè el fet de quan vam saltar aquí amb el Noia va fer moure tots els equips. Hi havia el major Jordi també amb aquest equip, o sigui que, bueno, els primers anys van ser interessants. Una mica aquesta promoció que tu vas tenir l'oportunitat d'anar fent créixer, tot i el mal episodi del descens de categoria, es recupera la categoria i realment molt poc després, perquè estem parlant de 4 temporades després, i aquest any 98, no? que guanyen la Copa de la SER i la Copa del Rei amb molts d'aquests joves. No? Sí, la veritat és que va ser un d'allò. Van tenir també aquí l'encert de tenir també en un moment determinat un molt gran porter, que també era una part molt important en aquell moment en el hoquei, suposo que encara ho és ara,
però en aquell moment era clau i bàsic. I sí, van tenir una sèrie també algun jugador una mica també d'experiència i per tant doncs, van fer un equip que va acabar, com dic, guanyant sí, títols importants pel Noia. Blai, una mica per anar acabant, de l'etapa ja a la màxima categoria com a entrenador del primer equip del Noia, et volia preguntar una mica per la a part de la certa responsabilitat que evidentment té qualsevol càrrec, una mica de la càrrega que suposa per algú d'aquí, de tota la vida, que ha viscut Noia i que no sé si pesa molt les victòries, les derrotes, estar al capdavant del primer equip. Jo no ho vaig sentir així. No ho vaig sentir així també perquè potser doncs, havia passat per l'Igualada, vaig estar 3 anys amb el Flix i vaig estar un any amb el Vic, estava a punt de renovar amb el Vic quan em van venir a buscar els del Noia perquè tornés a casa. I crec que va ser el primer cop, realment, que s'apostava de veritat per un entrenador de casa. Sí que és veritat que altres anys havíem tingut entrenadors de casa, com el Prat, com el Renau, i no sé si hi havia hagut algú més, no ho recordo ara. Però sí, sempre eren perquè estaven a la casa i doncs acabàvem pujant. En el meu cas, jo ja havia marxat. No tenien cap necessitat de recuperar-me a mi, no? Jo crec que el fet que doncs, la feina que vaig fer a Igualada, la feina que vam fer a Flix i també a Vic, que sempre havia classificat els equips per jugar a Europa, havíem jugat alguna final, i la feina que fèiem jo crec que se'n va veure recompensada i en aquest sentit jo ja vaig venir aquí, diguéssim, no amb nom, perquè no m'agradaria dir-ho d'aquesta manera, però sí personalment amb la tranquil·litat de que... Ja havies fet recorregut. Que ja havia fet recorregut, vull dir que si no em anava bé aquí amb el Noia, hagués pogut tenir l'oportunitat de seguir amb un altre club. Per tant, jo aquesta pressió no la sentia. A més, jo soc una persona que, si no vull sentir les coses, m'entra per un cantó i em surt per l'altre i no me n'entero. És veritat que em quedo amb les coses bones i no pas amb les dolentes. Segur que n'hi ha hagut de dolentes, però en realitat no me'n recordo. I les bones, quan sorties pel carrer i evidentment tothom et preguntava, això és de a vegades feia una mica pesat alguna cosa, però bueno, sempre ho he portat bé, no he tingut mai cap problema. Si et dic, si no m'interessa, tiro i me'n vaig cap a una altra cosa i en aquest sentit no vaig sentir la pressió. Van ser anys macos, això sí, sobretot el primer any on érem 9 jugadors de la Pedrera amb el primer equip i, ostres, això va ser una cosa brutal. Vam tenir un punt de mala sort, jo crec que aquell any, perquè mira, ara farà 25 anys, crec, si no m'equivoco, d'això, que vam perdre la semifinal de la Copa del Rei jugant aquí a casa, vam eliminar el Barça a quarts de final i que cada any tornen a jugar amb el Barça a quarts de final, espero que es pugui repetir i que puguin seguir endavant i no quedar-se a semifinals. També vam perdre semifinals de la CERS en aquell any, però bueno, a la Lliga crec que vam fer un paper bo perquè vam quedar tercer, si no m'equivoco, a la Lliga regular. I bé, van ser un any maco perquè ja et dic, o sigui, tots aquests jugadors de casa, que a més molts jo ja els havia tingut, perquè una part que jo també tornés aquí a Sant Sadurní també va ser, jo abans de dir que sí amb el Noia jo vaig parlar amb els jugadors, si es quedaven o no es quedaven, perquè ja hi havia molts rumors de que molts marxaven. De fet, aquests rumors es van acabar confirmant l'any següent, que van perdre la meitat de l'equip i vam tenir que reformular l'equip. I llavors aquí va ser quan van començar també a entrar altres jugadors nous. Vull dir que van fer debutar també amb el Gual, Jordi Bargalló encara es va també quedar un any més, que just acabava de debutar llavors. Vull dir però amb tots aquests anys, aquests 3 primers anys jo vaig perdre molts jugadors pel camí. Uns quants al primer any, uns quants al segon i encara algun al tercer. Vull dir que en aquest sentit suposo que deu ser pel fruit de la feina que feien ben feta, que eren jugadors tant la Pedrera com la que fèiem al primer equip, evidentment, pels resultats que també treies, que feia que projectés tots aquests jugadors cap endavant. Clar, pensa que a l'arribar jo es va perdre el Pedrito Gil, es va perdre el meu germà Jordi, es va perdre el porter, o sigui, hi va haver uns canvis de peces que van ser importants, no? Però, bueno, ja et dic, va ser uns anys macos, la pressió, com em comentaves, doncs jo no la vaig notar d'aquesta manera, i vaig estar els 3 primers anys, després de fer 2 anys sabàtics, i que quan em van tornar a venir a buscar doncs també va ser un altre any fantàstic, perquè aquell primer any ens vam classificar també per primer cop per una Final Four de la Copa Europa, a Torres Noves, si no m'equivoco era, i també va ser un any...
quan vius aquí al poble, ets d'aquí i veus tots aquests ambients que generen els pavellons a tope. Recordo que aquests anys els pavellons sempre, quan arribàvem si arribaves lluny, sempre estaven plens. Vull dir que es creava un ambient molt maco al poble i bueno, molt content de participar en aquesta història d'aquests 75 anys del Noia. Una mica en perspectiva, aquella aposta per un entrenador de casa, després amb algunes altres etapes, però diríem que segurament la continuïtat o el fet d'aquesta línia de certa estabilitat també s'ha aconseguit amb altra gent de la casa, el Pere Varies mateix, no? Ferran López, que hi ha hagut etapes, no? En què aquesta confiança, no només per jugadors de la base, sinó també per entrenadors de casa, no sé si aquest ADN que es parla molt ara aquests darrers anys, no? Aquest sentiment, aquesta complicitat i identitat de la gent de Sant Sadurní amb el club, amb el Noia, té una mica a veure també, no? Sí, jo suposo que sí, que tot això, jo recordo també que durant la meva època com a entrenador, doncs també amb altres entrenadors de la casa, del base, amb el Jordi Roca, amb el Ferran, vam escriure un memoràndum on explicàvem la filosofia que havia de tenir el club en general a nivell esportiu. Sobretot estava més pensada per la base, perquè evidentment amb el primer equip pot tenir uns altres objectius. El que passa que és veritat que també les circumstàncies d'un poble petit, on econòmicament tenim les possibilitats que tenim, fa que hagis de tirar molt d'aquest ADN que tu dius i de tirar jugadors de la pedrera. A mi no em feia por fer debutar jugadors, perquè si no m'agradava el que tenia a la banqueta, preferia explorar una cosa nova a saber el que hi ha que em donaria l'altre, encara que potser el que podria venir podia ser pitjor. Hi ha altres entrenadors que potser no han sigut tan així, però sí que és veritat que el Ferran i el Pere Varies, com tu dius, van tenir també aquesta idea que ja portàvem de tots aquests anys treballant. Més amb el Pere Varies vaig estar-hi des de la base, amb el famós aquest equip del Sant Gira que parlàvem abans, i amb l'equip primer equip i fins pràcticament ell va seguir molt més que jo, evidentment, fins que es va retirar, no? Però sí, tots tenim una miqueta aquesta idea de portar també el cor del Noia i això ens fa veure també la situació d'una altra manera, segurament. I també entendre, com deia, les circumstàncies del club. Vull dir, no pots pretendre venir aquí i pensar que et fitxaran aquí els millors jugadors perquè segurament no podrà ser, no? I per tant, sempre amb esforç i sacrifici intentar amb il·lusió solucionar el millor possible amb les eines que tens a sobre de la taula, no? Blai Carda, moltíssimes gràcies. Vosaltres. Que vagi molt bé.